d'una, no una, i va i se li talla, i de sobte diu, ostres, ja sé per què. I sabeu què va fer? Immediatament li va dir a la seva filla, nena, el dia que tingui la regla no fotis la maionesa perquè mira el que passa. La filla, molt obedient, no va fer la maionesa. És més, és així que li va explicar a la seva filla, o sigui, a la neta, diu, l'àvia, que en sap molt, diu que no s'ha de fer la maionesa quan es té la regla. Total, que la neta també, molt obedient, les àvies són molt sàvies, ja ho sabem, li va fer cas, de tal manera que, això sí, s'ho anaven apanyant. No, jo que tinc la regla, fes-la tu. No, fes-la tu ara. I anàvem fent de tal manera que s'ho van apanyar. Des de la prehistòria aquí, alguna maionesa s'ha fet tenir la regla. I han passat dues coses, una de dues. Quan ha sortit bé ens l'hem cruspit i quan ha sortit malament hem confirmat la regla. L'àvia tenia raó, ja sabem que les àvies són molt sàvies. Com l'àvia tenia raó, doncs confirmem, i així ens han passat 40.000 anys que tots sabem que no hem de fer, els homes també ho sabem, que no s'ha de fer, fes-la tu, que jo tinc la regla. Això és el que em diu la meva dona. Bueno, com que tu no la tens, la pots fer sempre que vulguis. Avantatges de ser home. Bueno, o inconvenients, perquè m'han endossat d'això només diuen que té la regla. Bé, així i tot, una de les coses que hauríem de fer és en paper i llapis escriure les coses que creiem. Les que creiem de nosaltres, les que creiem dels altres, les que creiem de la vida. Jo posaria aquests tres, bàsicament, que són els que el senyor Beck ens explica que cometem els majors errors, que és el que pensem de nosaltres, el que pensem dels altres, el que pensem de la vida o del futur. I escriure-ho. I sobre això meditar què hi ha de cert. Que no sigui que confonguem desitjos. Per exemple, la vida ha de ser justa. Molts pacients, si els hi preguntes, és que allò era injust. I qui t'ha explicat que la vida ha de ser justa? I home, ara que ho dius és veritat. No m'ho ha dit ningú. A veure, és que seria desitjar fos justa. Home, això sí. Ara que ha de ser justa, no ho sé, aquí el pis gros sempre es menja el petit. Bueno, quasi sempre. És la vida. És que el pare no era just. Bueno, el pare és pare, la justícia no la fan gaire. Els jutges a vegades, doncs imagina els que no són jutges, no? És que totes aquestes fal·làcies són mentida i les hem de ventilar. I escrivint-les, a vegades podem començar això, a que passi l'aire i veure si el que pensem és cert o no cert. Però així i tot, perdoneu, tenim un petit inconvenient a vegades, i és que dius, és que a vegades em preocupen coses que no, i la diem textualment, és que no m'ho puc treure del cap. No sé si us ha passat algun cop, sí? Jo he de dir, és que tinc això al cap i no m'ho puc treure del cap, quan algú ens preocupa molt. I no, a veure, hi ha alguns exercicis que van molt bé. Fixeu-vos, jo us suggeriria, ara us explicaré una història, jo us suggeriria que tanqueu els ulls perquè estigueu més concentrats en el que vull dir. I de pas els que puguin dormir no es noten. Bé, jo ja sé que hi ha persones que no els agrada tancar els ulls perquè tenen por si passa alguna cosa, però no us amoïneu que si passa alguna cosa jo us aviso. Voleu tancar els ulls, sisplau? A veure, amb els ulls tancats us podeu imaginar, per exemple, fixeu-vos que és important que feu un acte de concentració. Us podeu imaginar que esteu a casa vostra fent una petita maleteta? Res, poca cosa, no pesa gaire. Acabeu d'esmorzar tot allò que més us vingui de gust. No engreixa, cap problema. Bé, agafeu la maleteta i baixeu al carrer i just, pam, passa un taxi. Són les 7 del matí, fa un dia llampant, esteu platòrics, estupendos, molt bé, molt a gust. Fiqueu el taxi i li dieu que es porti a l'aeroport i us podeu imaginar el viatge fins a l'aeroport. Com entreu a l'aeroport, passeu els controls, pugeu a l'avió, us podeu imaginar que entreu en un avió, a la part del davant, a la dreta, tocant finestreta, l'avió que s'enlaira, noteu el cinturó, com noteu això que s'enlaira, cap al nord, al cap d'una estoneta, per la dreta, per la finestreta, que per això ens hem assentat aquí, veiem els Alps, que és una visió fantàstica, tot nevats, és preciosa la imatge, i en primer termini el Mont Blanc, tot majestuós, s'ho podeu imaginar, és una visió estupenda. Ara l'avió a poc va baixant i aterra en un dels aeroports de París. Us ho podeu imaginar, qualsevol, és igual quin. Just a la porta un taxi, i el taxi cap al centre de París, a un hotel de 5 estrelles, una suite de meravella. Com no costa un duro, muntem bé, Bé,
Us podeu imaginar una suite que té una terrassa estupenda, són les 11 del matí, fa un dia llampant estupendo, i esteu veient des de la terrassa de la suite, esteu veient a la dreta la Torre Eiffel, a l'esquerra Notre Dame. Ara ens podem imaginar, per exemple, que estem a la nit en aquelles barques que hi ha al Sena, de vidre, que són restaurant, allò que es pot anar veient Paris by Night, si no plou, i us podeu imaginar que hi ha uns músics que estan tocant la música que més us vingui de gust. Podeu imaginar que esteu en una taula on hi ha dos espelmes, el sopar que vulgueu, el que més us vingui de gust, la companyia que vulgueu, la nit pel davant. I ara, si em permeteu, com he dit que quan hi vinguessin perills us avisaria, doncs ja us aviso. Podeu obrir els ulls, sisplau? Ho dic perquè a partir d'ara cadascú pensi el que vulgui, que això és lliure. Bé, només volia fer un exercici, que quan acabem penseu el que vulgueu, cap problema. Mireu, volia observar 4 coses. Una, hem pensat el que hem volgut. Algú pot dir, home, el que tu ens has fet pensar. No, jo, perdó, no he obligat a ningú. El que no ha volgut no ho ha pensat, d'acord? Segon, en termes generals ens ho hem passat bastant bé, i si no, pugeu aquí i mireu les cares. En tercer lloc, no pensàvem una altra cosa. I en quart lloc, no ens ho passàvem malament. Un pensament treu un altre pensament, quan no te'l pots treure del cap, com un clau treu un altre clau. Recordeu sempre que els viatges a París d'aquest estil són de franc. Podeu fer tots els que vulgueu. És veritat que sempre pot haver aquell que digui, que no pugui dir allò que diem, que digui aquell, sempre ens quedarà a París, recordeu aquella? Bueno, si a algú no li queda un bon record de París, que se'n vagi a l'Amazònia o que faci el que vulgui, mentre no segresti l'avió, ho dic perquè hi ha alguns especialistes en això. Bé, la imatge ha de durar 4 o 5 minuts i ha de ser no una fotografia, sinó un succés de fets, una cosa novel·lada perquè ens entenguem. Ha d'haver acció, perquè si no és molt difícil de mantenir la imatge 4 o 5 minuts. A la mesura que practiquem això, els pensaments negatius solen anar desapareixent. Les persones, per exemple, que parlen de depressió, de certes maneres de pensar negatives, a mesura que practiquen l'aturar els pensaments i la substitució d'aquests pensaments, van dir, no, és que allò ja no em passa tant, clar, perquè practiquem el positiu i aturem el negatiu. El que passa és que així i tot s'ha de practicar un cert temps. Hi ha una frase, una dita tibetana molt bonica, que diu: tal vegada no puguis impedir que els ocells voltin al voltant del teu cap, però sí pots evitar que facin niu en els teus cabells. Aquesta frase, que a part de poètica i de bonica està molt bé, però té un punt, si em permeteu. Igual que els pensaments negatius, els ocells, quan no es poden aturar, arriba un moment que tampoc venen, igual que els pensaments negatius. I si a més practiquem el pensament positiu, ara i avui, que jo suggeriria que penséssim les coses positives nostres, dels altres, dels que estimem, de la vida, del que fem, no sé, cada mitja horeta, no? A les hores i als 2:15, pensem, fixeu-vos, això vol dir unes 20 vegades al dia, més o menys, que són 7.000 vegades a l'any. Home, d'aquí un any Déu-n'hi-do, no? I si a sobre aprenem a aturar els pensaments negatius i a treure'ls del cap, doncs molt millor. Ha quedat clar? Sí. Bé, una vegada us explico una anècdota que pensareu que és broma, però és autèntica. Tenia a la consulta un nen allà a l'hospital i em va venir i em diu: és que ahir em vaig passar un dia molt dolent. Dic: què et va passar? Diu: vaig estar tota la tarda enfadat. I ara us resumiré el que em va explicar. Dic: però què et va passar? Diu: el meu germà es va passar la tarda tocant-me el nas. Dic: ja, i a tu vas pensar que era insuportable, no? Diu: sí. I que era horrorós el que et feia, Diu: